Enllacem amb l'Albert Latorre, que ell és fundador de Vita i president d'Invents. Endavant, Nacho. Parlem ara amb Albert Latorre, enginyer creatiu de Vita i president d'Invents, empresa associada a Sant Cugat Empresarial. Hola, Albert. Hola, Júlia, bona tarda. Explica'ns això, què és Vita? Bueno, Vita vol ser com un hub, un lloc de trobada d'innovació i d'emprenedoria territorial. Entenent els territoris com territoris sense fronteres, pot ser un barri, pot ser un poble, pot ser una ciutat, una regió o un país. Aleshores, el que vol fer és integrar, perquè és inclusiva, però també expansiva, és a dir, la integració d'aquests diferents agents que intervenen amb la cadena de lo que li diem l'emprenedoria, doncs que d'alguna manera trobin un lloc d'acollida a Vita i puguin desenvolupar un projecte, el que sigui. Parlant en clau d'innovació, en què es diferencia Vita de la resta d'organitzacions més dedicades a emprenedoria? Bueno, podríem parlar una mica de lo que li diem la participació ciutadana dintre del procés d'emprenedoria. És a dir, no anem... que també anem a buscar persones que tenen idees, equips i tal, però el que volem és que el que és la cadena de l'emprenedoria comenci des de les necessitats que té la ciutadania, molt més que des d'idees que venen ja donades per un equip o per un emprenedor. És a dir, és la pròpia ciutadania la que interpreta tot un procés, la que és a l'origen del procés i que a partir d'aquí s'originen reptes, s'originen idees, s'originen projectes i després la seva sortida a mercat. És a dir, agafeu una necessitat que creieu que hi ha en la societat i la porteu a terme, no? Correcte. Orientem a la ciutadania sobre, per exemple, aquí a Sant Cugat, el que estem fent ara és a través d'un videomaton, gravem a les persones que volen intervenir degudament orientades amb el concepte Smart City, posem 6 àrees temàtiques concretes, educació, salut, participació ciutadana, etc. I a partir d'aquí la gent pot expressar quina necessitat no està coberta pel sistema. Aleshores els convidem a participar de la cogovernança i de la presa de decisions d'aquest procés també. Més o menys ja crec que m'ho has respost, però exactament quins serveis i quins instruments ofereix Vita? Bueno, Vita està dividida en 2 parts. Una que és un lloc on hi ha empreses, entitats, empreses, associacions, fundacions. Vam obrir el mes de novembre, ara mateix són 26 entitats diferents, les que formem part d'un espai de el que se'n diu coworking, però no és un coworking només per un tema bàsicament d'arrendament, sinó també d'aportació de valor. És a dir, el coneixement d'aquesta gent amb conceptes tals com la innovació creuada o innovació oberta la apliquen directament en els projectes d'emprenedoria que es desenvolupen també en el mateix edifici. I ja més de cara al futur, quins són els projectes que teniu en ment? Bueno, Vita va començar com un projecte d'emprenedoria intentant crear aquest espai, però s'està transformant en un projecte educatiu. I això ja té molta més llarga volada. Per tant, si l'emprenedoria l'entenem com algo que primerament s'ha de canviar el fet cultural, principalment català, quan entendre l'aversió a l'error, la por a fer les coses malament i tot això, doncs evidentment necessitem una base cultural i educativa diferent. Per tant, el que farem serà començar processos d'emprenedoria des d'edats més joves. Llavors, aquest mes de setembre començarem un batxillerat creatiu en emprenedoria, començarem graus universitaris en emprenedoria, és a dir, formar els joves perquè quan arribi la seva edat professional puguin ja tenir aquest esperit i el foment d'aquest talent, aquesta creativitat i aquest ànim per emprendre coses noves. Bé, doncs, durant aquests dies hi havia un concurs de necessitats, que és, dit així, concurs de necessitats per una Social Smart City, que el que pretenia era, com molt bé ells diuen, que el teu somni de ciutat, aquell servei o infraestructura que t'agradaria, fos un actiu més a Sant Cugat. Tot és possible si ens ajudes a identificar-ho. És a dir, el que pretenia aquest moviment era que la gent donés la seva opinió, portés la seva idea i a partir d'aquí doncs, es feia un concurs. Tenim la guanyadora del concurs, la direm avui. Ella és la Lupe Martín Barquín i és la guanyadora. Va dir que el que li agradaria era una aplicació mòbil, una app, que qualsevol ciutadà o visitant de Sant Cugat doncs, tingués accés a informació sobre salut, infraestructures, serveis, educació i, el més important, amb una bústia interactiva de suggerències. Felicitats a la Lupe. Si ens estàs escoltant, doncs ja t'ho farem arribar, també ho direm per Twitter, ho direm per altres mètodes, però que ho sàpigues, que ets la guanyadora del concurs i moltes felicitats. Ferran, avui que et tenim aquí entre nosaltres, què ens dius d'aquesta experiència de l'Experience? Com l'has viscut? Què creus que és millorable? Què creus que s'ha d'incentivar encara més, etc. Hola, Júlia.
Bé, sí, tal i com tu dius, en primer lloc felicitats a la Lupe per aquest magnífic regal que ha guanyat, no? El premi és per gentilesa de l'Hotel Cugat, un sopar, nit inclosa i desdejuni per 2 persones doncs, en aquest establiment. La veritat és que amb la línia del que estàs comentant em sembla fantàstica la seva idea com a repte i realment és un repte de Social Smart City, perquè estem parlant d'un aplicatiu tecnològic que pot solucionar una sèrie de tot un seguit de problemes socials en diferents àrees, no? Educació, salut...